Una altra qüestió. Si era sobre la ILP que està presentada, si realment quin recorregut se li pot veure en aquests moments, no solament perquè fins ara ha estat, sembla ser bloquejada, sinó per bueno, la majoria és que en aquests moments ja en el Parlament espanyol. Bé, aviam, la iniciativa legislativa popular el que buscava era també visualitzar el problema, eh? No era la gran solució perquè al final els grups parlamentaris podien presentar proposicions de llei i per tant es podia discutir i s'ha discutit en el Congrés ja en algunes ocasions això. El tema era visualitzar el recolzament social que tenia la mesura. I això que es va plantejar el mes de març i que per tant podia haver tingut un ressò electoral, doncs, bueno, per aquest bloqueig de la mesa que no detallaré però que ha sigut, la veritat és que hi ha hagut una mica de tot, el que volem ara doncs, és portar-ho i que sigui una de les primeres lleis que entri en el Congrés dels Diputats i que es vegi amb quin recolzament va. Com anirà? Bueno, jo crec que serà una mica un pas més. No? Aquí hem anat fent diferents passos. La interlocutòria aquesta de Girona és un pas més, la de Navarra també va ser un dels primers passos. Bueno, s'han anat fent passos per canviar una situació injusta. Bueno, en fi, jo crec que tot suma. Eh? I quan es vegi el recolzament, quan es vegi no les 500.000 signatures, sinó les que es poden aconseguir, que serà una qüestió en fi de veure en quin moment es para, quan es vegi la força social que té això, doncs home, jo crec que hi haurà replantejaments. No? Clar, les normes les fan al Congrés dels Diputats, en fi, a nivell estatal, i hi ha unes forces, uns lobbies i una, en fi, les entitats financeres tenen molt de pes perquè pressionen, perquè hi van, perquè hi tornen i perquè segueixen. Llavors, bueno, es tracta de fer una mica el contrapès, no? I de veure, doncs, posar sobre la taula què és el que vol la ciutadania, bàsicament. Com acabarà? En fi, no ho podem saber, no? Esperem que alguna cosa, algun pas es faci. Efectivament, es va aconseguir això del 50-60%, que ja és un altre pas. Bueno, es tracta d'anar fent passos. Si em permeteu, amb això de la iniciativa legislativa popular, jo crec que en aquesta legislatura serà la gran festa de la societat, perquè és una de les úniques vies de participació directa de la ciutadania. És amb una qüestió que es visibilitza claríssimament la injustícia i la incoherència d'unes lleis que doncs, deixen molt poques vies, com comentàvem. La setmana passada, el dissabte passat, vam fer una trobada de plataformes d'afectats per la hipoteca a València. Vam sortir d'allà amb unes energies, amb unes sensacions d'estar on cal estar en aquests moments i fer el que cal fer en aquests moments, amb un sentit i amb un orgull del que estem fent molt, molt elevat. I pensem que això s'encomanarà. Fins ara hem com mantingut un discurs de visualització, perquè ha costat moltíssim. En aquest país funcionem amb unes sinergies tant informatives com a la justícia, com molt, tot un segle, cercles molt tancats que no es permet l'entrada de pensaments que s'actualitzin. No? En la justícia mateix, el que comentàvem ara, el sentit comú diu que les lleis són coses escrites que poden haver estat fetes fa 10, 20, 5, 15 anys, 30, 40, n'hi ha fins i tot de fa dècades i dècades, i que el que els toca als jutges és aquestes lleis amb coherència, amb sentit comú, adaptar-les al moment social que s'està visquent. Les lleis no estan, jo ho entenc d'aquesta manera, aplicades perquè el jutge hagi de llegir i aplicar el que diu en el paper, llavors ja no caldrien els jutges. Ja estaria tot normatitzat, cada cas explícitament, i ja no caldria un jutge. Els jutges estan perquè hi ha moments històrics en els que s'han de prendre unes determinades decisions tenint en compte les lleis, clar que han de guiar, però s'ha de tenir sobretot el sentit del moment històric, del moment social que es viu. I això és el que no s'està tenint en compte, això per la qüestió de les lleis. I per qüestió dels governs, doncs el que està passant és que per una banda em sento estafadíssima per un partit dels socialistes tant català com de l'estat espanyol
que s'han passat totes les mentides que hi ha a nivell de poders macroeconòmics mundials, s'han passat que són imprescindibles unes retallades que no ho són, això pensant de bona fe, perquè si pensem de mala fe és que aquí hi ha molta gent emmanillada perquè té les seves corresponents hipoteques, vés a saber de quina manera. I tot això és mentida. Per què tampoc parlen de pressupostos de defensa? Ahir a la nit vaig escoltar en un documental sobre la Guerra Freda el Gorbachev dient que va ser una bestiesa la despesa en defensa que es va fer durant anys i anys i anys durant la Guerra Freda, que podia haver acabat amb la fam que es va passar a tota la URSS. Això, un senyor que ha estat governant durant també un període molt ampli de temps, reconeixent que s'havia equivocat i que havien estat invertint en armament una bestialitat de diners. A Espanya està passant el mateix. Estan invertint en armament que hem d'aconseguir d'aquí 10 o 15 anys. Ni retallades ni tonteries, tot és una mentida. I com que no ens expliquen els números, ens hem de creure la por. Jo em sento com a Matrix, això ho he repetit moltes vegades. M'ha donat la vida una batzegada i ara estic com el protagonista de Matrix per esquivar amb bales. I és així literalment. I molta de la gent que està afectada per la hipoteca està en la mateixa situació. La ILP la portarem a la operem, recollirem el màxim de firmes possibles, no volem ser tampoc agosarats, però hi ha unes energies molt positives encarades a això. I a veure com el govern que hi hagi, en aquest cas del PP, pot parar la força de la ciutadania, perquè si la ciutadania està desperta, això jo crec que és imparable.